Y la siguiente temática es la percepción. Hablamos de la percepción que tiene la ciudadanía acerca de esos esfuerzos que no solo hacen las instituciones, la Diputación, el FONS también, por supuesto, la Coordinadora, las organizaciones, la Generalitat. La ciudadanía es consciente del trabajo que estáis haciendo las organizaciones, que están haciendo las instituciones. ¿Qué imagen creéis que tiene la ciudadanía acerca de todo el trabajo, que sabemos que hay mucho por hacer, pero qué imagen creéis que tiene la ciudadanía al respecto? Jo, en general, pense que té una imatge positiva i tenint en compte no, del passat recent del que venim, però no vull tampoc fer la comparació en això perquè tots ho coneixem i jo crec que, per desgràcia, tenim ganes de passar pàgina. No vol dir a zero responsabilitats, però sí que des del punt de vista del fons i del treball en els municipis socis, agafant el testig de l'exemple que ficava Menxu, nosaltres sí que pensem que almenys la ciutadania dels municipis socis del fons sí té una percepció prou alta del treball que fem en el fons. Ara, per desgràcia, per les circumstàncies, aquest any serà fluix en aquest sentit, però sí que hem ficat en valor en els últims anys molt l'àrea de PD i ens hem esforçat en dur almenys una vegada a l'any algun tipus de les campanyes que fem a la majoria dels municipis socis o que almenys ens han manifestat que volien que farem alguna campanya. Tenim l'exemple d'Insostenible que ficava Menxu, tenim la campanya Cerdona al Sud històrica de l'entitat, hem tingut en els últims anys el projecte Castelló per la Pau amb la Diputació de Castelló, que ara aquest any tenim el València per la Pau amb Menxu, presentàvem esta setmana el projecte que se basa principalment en això, en donar a conèixer, en aquest cas un dels ODS, el 16, en la ciutadania dels 8 municipis que participaran aquest any en el projecte en la província de València. Per tant, creiem o pensem o volem pensar que almenys al nivell del fons la ciutadania dels nostres municipis sí coneix més o menys i valora positivament el treball que fem en el fons. Jo crec que en una societat hiperinformada, perquè mal és no tindre informació i mal, això ho coneixeràs tu millor que jo, però la meva percepció és que en una societat que està tan hiperinformada acaben així en determinades notícies, una crisi humanitària, s'ha ofegat una persona, una patera, tal, i al final la gent s'està un poc com acostumant a escoltar moltes notícies i se perd un poc la seriositat, i ahí tenim responsabilitat tots, les institucions, la ciutadania, per no exigir una informació als mitjans adequats i també als mitjans de comunicació, que hem de tractar les coses en la serietat i en un sosteniment a l'hora de donar la informació, que no siguin accions puntuals per treure una quota de pantalla o com li digueu vosaltres, però és veritat que informació en tenim. En quant a la cooperació, crec que majoritàriament els sectors en els que se treballa, les agents socials, el Fons Valencià, la seva xarxa de municipis, la Diputació, en el que fa, o la pròpia Generalitat, que treballa també amb altres agents, com poden ser tots els centres educatius a través d'Educació per a la Ciutadania Global, que recordem que la Generalitat cada any en aquestes convocatòries destinem més de 3 milions d'euros, les universitats, l'educació no formal. Estem intentant crear una xarxa d'informació perquè la societat valenciana conega quin és el treball, el per què destinar diners públics en cooperació. El que dèiem al principi de les intervencions quan hem començat, hem de consolidar aquesta política com una política essencial en les polítiques públiques valencianes, però a mi el que em preocupa és que alguna més haurem de fer perquè els missatges d'odi d'alguns partits d'extrema dreta continuen calant, són missatges molt simples que no sé per què hi saben fer i nosaltres a l'hora de comunicar que fem les coses no arriben igual, i el que em preocupa és que en aquests moments els tenim dins de les institucions.
Una cosa és que minoritàriament aquests missatges sempre han existit, no tot el món comulguem en la mateixa forma de fer les coses i això és la democràcia, però clar, en aquesta mateixa democràcia que volem tindre i enfortir, aquests missatges estan dins de les institucions, per tant hem de fer alguna cosa més perquè estan obtenint una representació que és legítima, evidentment, hi ha gent que pensa això, però aquest creixement que fins ara eren un poc residual, alguna cosa tampoc hauríem de repensar-la, no l'estem fent bé, perquè ara ja ho hem de discutir dins dels parlaments autonòmics, en les diputacions, en molts ajuntaments, i això és el que més em preocupa, perquè jo crec que la gent s'hi coneguera en la importància de la cooperació, els rostres ixos que dèiem que n'hi ha darrere, el que quan tu treballes en cooperació estàs ajudant a unes llauradores en Perú a treballar de forma diferent perquè estan impulsant la seva forma d'economia familiar, el que s'està fent protegint en vivenda en la Índia o en altres projectes arreu del món, el que se fa intentant per assegurar la garantia de l'aigua potable en determinats territoris. Tot això de lo que estem parlant, això té darrere uns projectes, unes persones i unes famílies, hem de ser capaços de comunicar-ho millor perquè, de veritat, igual que coneguem el que passa així, perquè ho tenim a la mà, perquè estan els ajuntaments i tu saps exactament des d'un ajuntament en qui treballes, el que necessiten, si has de canviar diners de partida, vas adaptant la teua política a nivell de la Generalitat. Jo crec que el nostre compromís o el meu compromís és comunicar millor què és el que estem fent, perquè necessitem que des dels més xicotets en escoles fins a les universitats, la gent que està creixent i creant, aprenent el seu esperit crític per a decidir, jo no vull que opine el mateix que opine jo, però que tinga totes les ferramentes al seu abast, i per això és tan important EPD i els projectes que se fan, per a que puguem, a través del sistema educatiu, que és on tenim tot el potencial del nostre futur, fer que la consciència de tots els xiquets i xiquetes i adolescents i majors vagin un poc treballant i poder decidir en llibertat quin és el model que volen de societat. Jo crec que en el model en el que estem treballant, de futur, que aposta per la cooperació, però hem d'aconseguir que siga majoritari. Per això necessitem els mitjans de comunicació i agraeix que estigui format perquè crec que és important que coneguem a través de, no sols la part institucional, perquè la part institucional poden fer moltes coses, les ONGs, la Diputació, però que també ens acompanyeu en aquest camí, que crec que és molt important que el comuniquem bé. Sí, hablaremos en el último punto puramente de comunicación, y es verdad que la Generalitat está haciendo un esfuerzo a través hace un par de años del documental 2030, Educant per un futur sostenible, y el libro de cooperación que repasa ya los 30 años de cooperación valenciana. Menchu, ¿qué percepción tiene la ciudadanía? Jo crec que la ciutadania té una percepció molt general. Li falta proximitat al tractament dels temes i les accions de cooperació internacional. Dius que després parlarem concretament de comunicació, però a l'hora de fer un informatiu, segur que la cooperació internacional no està com un dels temes. Es parlarà de sanitat, es parlarà d'educació, es parlarà d'agricultura, es parlarà de conflictes socials, però la cooperació internacional serà un fet extraordinari a nivell institucional, un fet d'emergència, consideres què ha passat i el temps que ha ocorregut, una catàstrofe o una acció d'emergència marca l'agenda, però no està com un tema recurrent en el dia a dia. Jo crec que aquesta falta de proximitat i normalitat de la cooperació internacional és importantíssima. Potser els mitjans de comunicació no tindrien que estar aliens en aquests fòrums de debat, de treball, de camí conjunt a l'hora d'avançar en la consolidació de la cooperació internacional, perquè si no la gent ho rep com a qüestions molt puntuals. Quan passa una emergència s'actua i ja està resolt el problema. No, la cooperació internacional és una qüestió constant, és una qüestió que es treballa dia a dia, ací o en els altres territoris on s'ajuda, però és diària. I jo crec que aquesta percepció pot ser a la ciutadania és la que cal reforçar. La ciutadania és conscient, però de vegades es queda com en un segon pla. Aleshores, cal reforçar aquest aspecte i pense que
que és importantíssim perquè, malauradament, el que no hi ha als mitjans de comunicació pareix que no existisca i s'invisibilitzen els problemes si no estan en el dia a dia de les nostres xarxes socials, televisions, ràdios, mitjans de comunicació de premsa, vull dir, no té que ser una secció específica d'un setmanari, un anuari, una cosa molt especialitzada. En el dia a dia de la comunicació ciutadana ha de clavar el cap la cooperació internacional per a que la gent ho normalitzi com una qüestió constant, com un treball constant i com una necessitat que no para. Y conviene reforzarla haciendo bien las cosas o no haciendo mal las cosas. El otro día con Cristina, una amiga que trabaja en otra organización con menores no acompañados, decía, no te puedes imaginar los progresos positivos que hacen estos menores en una situación complicadísima, para que luego a veces los medios de comunicación meten la pata, aparezca pues una reportera enfrente de un centro comentando la violencia de a saber dónde pueden haber sacado los datos comentados por determinados vecinos. Todo ese trabajo, por eso que decías antes, Lourdes, de cerrar un poquito con el teleobjetivo, todo ese trabajo que hay detrás con estos menores, con este progreso, con estos resultados positivos, se echa al traste, eso no se cuenta. Y es cierto que desde las organizaciones se hace un gran esfuerzo por comunicar vuestras acciones, y ahora hablaremos de comunicación y de sensibilización y de EPD, para que la ciudadanía sí que sienta ese trabajo que se hace en cooperación allá y aquí. Sí, a ver, los últimos análisis que se han hecho en ese sentido, de ver qué percepción tiene la ciudadanía respecto a cooperación internacional concretamente, son del CIS, creo que recordar del año 2018, y ahí más del 80% de las personas encuestadas decían que valoraban muy positivamente la intervención en contextos internacionales, en ayuda humanitaria, en cooperación, ¿no? Pero sí coincido con Menchu que hay una visión muy generalista de lo que es la cooperación. Volvemos a lo mismo de antes, ¿no? La gente no sabe lo que es cooperar de verdad, ¿no? Y de hecho, nosotros lanzamos una campaña haciendo este análisis, ¿no? De intentar profundizar en qué es la cooperación, una campaña que se llamaba Cooperar Mejor. Y ahí, bueno, pues dábamos algunos ejemplos de lo que no es cooperación. En clave de humor lo hacíamos, pues, más que nada... Sí, ¿no? Creo que exacto. Y en clave de humor intentábamos acercarnos a la ciudadanía para decir, bueno, ir a un país del sur en tus vacaciones, pensando que vas a cambiar el mundo, a lo mejor eso no es cooperación. Ir a decirle a un agricultor que lleva 20 años trabajando o 30 años trabajando la tierra, desde tu percepción del norte hacia el sur, a lo mejor él tiene sistemas más avanzados incluso que los tuyos, entonces la cooperación es algo más, ¿no? Además, nosotros ya tenemos 30 años de cooperación valenciana, las universidades valencianas también han hecho una apuesta importante por formar a un sector en el que, bueno, pues hay ya bastantes más, yo creo que casi todas las universidades valencianas tienen un máster de cooperación, hay una especialización importante del sector y no cualquiera puede hacer cooperación, ¿no? Hago un alegato hacia todas las personas profesionalizadas, que son muchas y que hacen un excelente trabajo, ¿no? Eso no quita que también el mundo de la cooperación pues, se pueda abrir al voluntariado, pero siempre pues, desde una profesionalidad, ¿no? Desde una formación previa y demás. Entonces sí que hay que hacer un esfuerzo en explicar mejor qué es lo que hacemos. Sí, yo os voy a contar una anécdota. 2 años después del terremoto de Haití, acudí para hacer un reportaje y me di cuenta de la importancia de la cooperación cuando involucras al voluntariado local, a los haitianos, cuando son ellos protagonistas de su futuro, cuando inviertes en formar, en capacitar y que puedas retirarte en un momento dado y el proyecto continúe, eso para mí es la verdadera cooperación. Y yo creo que el título de los ODS es un buen título porque hace referencia a la palabra sostenible, y la cooperación, los proyectos al fin y al cabo deben ser sostenibles, pero es cierto que a lo mejor tenemos esa mala imagen de hacer pues un viaje solidario y pues a lo mejor se aleja mucho de la verdadera Sí, además hay que romper la idea de vamos a ayudar, no, lo que vamos es a disminuir las desigualdades. Tengamos en cuenta que los países empobrecidos son eminentemente ricos. ¿Qué pasa? Que el sistema que tenemos actualmente de relaciones internacionales y del sistema económico hace que estemos explotando literalmente y saqueando las fuentes de riqueza de estos países. Y eso lo estamos haciendo desde el norte. Hay países en África que más del 80% de su Producto Interior Bruto está en manos de empresas extranjeras. Entonces, ¿eso qué significa?
¿Vamos a ir simplemente a hacer una ayuda puntual o vamos a cambiar ese sistema de relaciones norte-sur? Eso es cooperar, ¿no? Tratar de romper esas relaciones que hacen que determinados países estén sometidos a las potencias internacionales.